Des de fa uns anys, el 8M ha estat una data molt assenyalada per moltes persones al calendari, però com el viuen i què significa per les persones de Vilanova, avui ho anem a conèixer. Per vosaltres, què és el feminisme? Jo crec que el feminisme ha de ser un moviment que ha d'intentar aconseguir els mateixos drets. La idea es poder compartir el mundo que tenemos. La equiparació que sempre hauria d'haver estat aquí. Què és per vosaltres el 8M? Doncs mira, a part que és el meu aniversari, Bueno, felicitats. és un dia que és necessari que hi sigui per reivindicar, perquè les dones ja no és el món del treball, ara és en general, que ja toca, Ja són molts anys que hi ha molta discriminació, encara que molta gent no ho sap veure, però hi és. El 8M, el Día de la Mujer, ya muy importante, ¿no? Hemos conseguido muchas cosas y muy bien. Quin creus que és el paper dels homes, per exemple, aquest dia, el 8 de març? Pues el paper dels homes és donar suport. O sigui, penso també que els homes tenen tot el dret també a sortir, no? A sortir encara que siguin sols o en grup o en qualsevol cosa. Penso que pues sí, és donar suport i també lluitar per la causa. El paper dels homes, si estan conscienciats, és conscienciar més homes perquè s'apuntin a la lluita. Hauríem d'intentar que ells també s'ajuntessin una mica a la reivindicació dels drets, cosa difícil avui en dia, perquè jo crec que ells, a la vegada que es pensen que nosaltres aconseguim drets, ells els perden.